L'Hora Zero va començar a través de l'Eva Santana, crec que portava en aquell moment al començament la revista. Penseu que cada capítol és una cosa nova i a veure, per què no busqueu algun còmic, alguns personatges que puguin passar històries de diferents èpoques del temps. Ells ja ens proposaven que fossin una mena de viatgers en el temps, de manera que poguessin succeir en les diverses èpoques històriques o en els temes que la revista cada mes feia, no? Aleshores els hi vam presentar aquest projecte d'una, diguéssim, entitat que està en el futur, una organització que es diu Hora Zero, i que intenten que la gent que viatja des del futur al passat i fa canvis no els puguin fer per no alterar la història i que no creïn universos paral·lels, no? Llavors ells serien una mena de comissaris del futur que impedeixen que els malfactors saboteixin el passat. Els d'aquesta organització, que es diu Hora Zero, són dos joves, Uma Mankar i Philippe Lafont, i que són enviats a diverses èpoques temporals, tenen bon rotllo entre ells, tot i que a vegades es barallen. Generalment l'Uma és molt més intel·ligent que el Philippe i que acostuma a resoldre les coses pensant. Ell, diguéssim, és més un tio d'acció que és una mica covard, intenta resoldre amb el punys però no se'n surt. La història, en el fons, és una història molt simple, molt fresca, molt de Tom i Jerry, quasi. Slapstick completament, personatge dolent, personatges bons, que el dolent també s'apastra a més no poder i sempre acaba guanyant els bons.